Com esteu? Setmana de temps molt mogut a l'oest d'Europa i tot i així les precipitacions no acabaran d'arribar, ni molt menys de forma extensa i abundant, a bona part de Catalunya. Només ho seguiran fent en punts del Pirineu Occidental, com ja ha anat passant en aquestes últimes setmanes. Mirem-vos aquests mapes de pressió i temperatura en altura, fixeu-vos en aquesta potent pertorbació, aquesta baixa molt profunda que afectarà doncs, el Regne Unit, l'oest de França, aquesta baixa que ha estat anomenada Kiran, batejada pel Servei Meteorològic del Regne Unit en aquest cas, i que tindrà una segona llengua, una segona fuetada de cara a dissabte, sembla, amb altre cop la intensificació dels vents del Cantàbric, que també es notarà aquest vent fort a Catalunya i, per tant, temps mogut amb temporal important. Fixeu-vos en els mapes de vent previstos de cara a les pròximes jornades, com apareixen els colors vermells que indiquen ratxes de més de 90 km per hora de forma bastant extensa, de cara a dimecres a la nit, dijous al matí a l'oest de França, Regne Unit, i de cara a dissabte en una segona tongada, doncs també afectant més clarament potser sectors del Cantàbric, i a menor mesura també arribaran tots aquests vents intensos com esteu veient a Catalunya. Mirem-nos de fet els mapes de vent previst en el nostre àmbit de cara a jornades vinents. De moment aquest dimarts, després del vent moderat d'aquest dilluns a la tarda, tendirà més aviat a desinflar-se el vent aquest dimarts i dimecres, però de cara a dijous fixeu-vos que les ratxes d'entre mestral i ponent, entre mestral i ponent, entre oest i nord-oest, doncs poden arribar a ser fortes, sobretot en comarques del sud, sectors del prelitoral sud especialment, però també doncs, a Terres de l'Ebre, sectors de ponent, i veurem també segurament algunes ratxes fortes en altres punts elevats de Catalunya i ben destacable a la majoria d'indrets. Haurem d'acabar de precisar la previsió de cara a aquesta situació dels pròxims dies, però tingueu en compte doncs, que dijous pot ser un dia de ventades fortes, com també ho pot ser dissabte. Fixeu-vos que també de cara a dissabte esperaríem un vent destacable amb ratxes de més de 60-70 km per hora en diferents sectors de Catalunya, un vent més aponentat en aquest cas segurament, no tant amestralat, i per tant haurem de seguir pendents d'aquesta situació de vent fort que ben segur doncs, provocarà que hi hagi alguns avisos del Servei Meteorològic de Catalunya de cara als pròxims dies. Mirem-nos ara els mapes de precipitació prevista. En general, al continent europeu, fins diumenge, la visió general de la setmana, les acumulacions totals previstes, i fixeu-vos que seguim amb el mateix patró, és a dir, quantitats de pluja importants a bona part d'Europa, sobretot al nord-oest de la península, però també, per exemple, al Pirineu més occidental, en sectors dels Alps, en molts indrets doncs de l'oest del continent, i en canvi a la façana mediterrània sí que arribarà la pluja, però de forma molt més tímida, molt més testimonial. Si ens mirem els totals acumulats previstos en el nostre àmbit, ja veureu més clarament aquesta diferència entre les precipitacions previstes doncs, en alguns sectors de la costa prelitoral, que no passaran dels 2-5 litres per metre quadrat en molts casos, i les quantitats importants que poden tornar a superar els 100 litres en sectors del Pirineu Occidental, sobretot el Pirineu Aragonès, però també a sectors de la Ribagorça, Pallars, Vall d'Aran, al llarg dels pròxims dies, sobretot, com dèiem, entre dijous, divendres i dissabte. Ara ens ho mirem per dies. Fixeu-vos que aquesta tarda de dilluns podem esperar alguns ruixats puntuals, no només en sectors del Pirineu, sinó també en comarques de l'oest, del sud de Catalunya, però tot això serien precipitacions bastant tímides, bastant poc significatives, i després d'això, dos dies més tranquils, i dijous tornaria a arribar aquesta pertorbació activa que ha de comportar, com veieu, pluges i nevades també, perquè la cota de neu anirà baixant de cara a dies vinents en sectors del Pirineu Occidental, i de cara a divendres, dissabte, en menor mesura, també aniran arribant aquestes precipitacions en sectors del nord-oest. Dijous el front podria deixar també pluges en més comarques, no només al Pirineu Occidental, sinó també en altres punts de Catalunya, però com dèiem, el més probable és que siguin quantitats de pluja poc importants les que arribin dijous. I ens mirem també mapes de cota de neu, perquè com dèiem, doncs, ha de baixar aquests pròxims dies d'una forma clara, fins i tot arribarà a baixar per sota dels 1.500 metres en alguns moments d'entre dijous i divendres, per tant hem d'esperar una primera enfarinada en molts sectors de les cotes altes del Pirineu, que pot arribar a deixar més de 5, més de 10 centímetres de neu puntualment en alguns sectors elevats del Pirineu Occidental entre dijous, divendres especialment. I anem ja a les temperatures, mapes de moviment de masses d'aire. Cal fixar-se en aquesta entrada d'aire fred que tindrem doncs, entre dijous, divendres i una segona reactivació al final del cap de setmana que comportaran que arribin les temperatures més baixes de la tardor fins ara doncs, aquests pròxims dies i que tinguem, sobretot pel que fa a les temperatures diurnes, doncs, un ambient molt més de tardor i fred fins i tot doncs en alguns moments de l'inici del cap de setmana i també de la setmana vinent. Sembla que ens instal·larem bona part de la setmana que ve en aquestes temperatures relativament baixes per l'època i per tant primera part del novembre que pinta amb un ambient purament de tardor ara sí. Mirem-nos la diferència de temperatura entre avui i els dies vinents, pocs canvis a curt termini, aquest dimarts baixa una mica el termòmetre en alguns sectors de la costa, però és sobretot a cara divendres, inici del cap de setmana, quan la temperatura farà una baixada més contundent
i en un segon moment, diumenge, inici de la setmana que ve, també tindrem aquest ambient més fred. Costarà més que baixi la temperatura nocturna, perquè si anem tenint situacions de vent, això fa difícil que la temperatura baixi de nit, però en general, durant bona part del dia, doncs, sí que hem d'esperar una setmana amb més sensació de tardor. Acabem aquí, com sempre, amb un parell de les fotografies que ens envieu.